Directe fins a la ITV, Marina Heredero, bon dia. Idò, a les portes de la temporada turística aquí a la Fira ITB de Berlín es comença a dibuixar ja com serà. I s'ha d'estar, diuen els hotelers, vigilants, perquè la tendència pel que fa a les reserves està sent a la baixa en favor de destinacions competidores com Grècia, Turquia o Egipte, que es van recuperant. Aquest és precisament un dels arguments que la directiva de la Federació Hotelera de Mallorca està traslladant en aquests mateixos moments al govern en una reunió que s'està celebrant just aquí de vora. Una reunió en la qual també demanaran que inversions i normatives públiques a aprovar vagin també de la mà. Aquesta és una fira fonamental per a les Illes Balears, segons paraules de la presidenta Francina Armengol, on la promoció s'ha centrat en la cultura, el medi ambient i la sostenibilitat. I per això mateix el govern ha volgut que en el marc d'una fira turística com aquesta, la futura llei del canvi climàtic sigui també protagonista. Es presentarà avui a Eurobaixa a agents socials alemanys, però també es vol explicar a Madrid. Armengol ha aprofitat una breu trobada que ha tingut en aquest estand de les Illes Balears amb el ministre d'Energia i Turisme, Álvaro Nadal, per demanar-li una reunió on poder fer-ho. La promoció de les illes de la principal fira d'Alemanya posa en relleu la protecció del medi ambient com a atractiu per a un turista conscienciat amb el patrimoni natural. Ha estat un dels arguments de la presentació que s'ha fet sobre les quatre illes a l'estat de les Balears a la ITV. Però de nosaltres, com a govern, no hem volgut separar de cap manera l'equilibri entre turisme i medi ambient, entre turisme i paisatge, i per això alhora també hem desenvolupat tota una sèrie de normatives transversals per posar en valor aquest assumpte espai magnífic que tenim a les quatre illes. La cultura i la gastronomia també han estat protagonistes a Berlín per tractar de fidelitzar els turistes alemanys, que varen ser 4,8 milions l'any 2017, un 5% més que l'any anterior, i que durant la temporada baixa han representat prop del 38%. Un turisme que ve a fer esport a les illes, que ve a gaudir del seu patrimoni, que ve a gaudir de la seva natura. També puja la despesa per turista. Cada alemany gasta de mitjana 132 euros per dia. A la darrera fira internacional, abans de concloure el traspàs de competències turístiques als consells, les diferents illes treballen en l'entrada a nous mercats, sense renunciar a una estratègia conjunta. Ens interessa seguir fent feina conjuntament i crec que l'exemple més visible, més clar, és la presència en aquestes grans fires, almenys a les tres grans fires, sabem que són Fitur, Berlín i també. Avui el govern té previst una trobada amb agents socials alemanys per presentar-los la llei del canvi climàtic.